Uns pressupostos que nosaltres en la primera lectura i en la seva primera anàlisi vam veure que eren continuistes, tenien poca capacitat de reacció i d'adaptabilitat precisament en aquesta situació canviant de la nostra ciutat, amb pocs canvis de model transformador. Tenim més atur, tenim més desnonaments, tenim més infraalimentació, menys dinamisme comercial, menys turisme, i podríem fer una llarga llista que ens afecta a la nostra ciutat, però que també està afectant a Catalunya, a Espanya i també, pel que sembla, a Europa, amb la disminució dels pressupostos aprovats la setmana passada. I també em preocupa en especial i sobretot la desconfiança amb la qual la ciutadania té els seus governs i els seus governants. Penso que cal recuperar aquesta confiança i uns pressupostos poden ser una eina per recuperar en part aquesta confiança. Nosaltres plantegem que caldria passar d'un reforç econòmic a un gir econòmic, passar de tapar alguns forats a crear xarxes i dinamismes per enfortir les persones i per enfortir els col·lectius. Passar, per tant, de fer més tasques de despatx, i no se m'entengui malament, tasques més internes i estudis, i esperar que la ciutadania demani a ser precisament agents dinamitzadors o potenciar el dinamisme de les entitats socials, que per sort en tenim moltes a Girona. El govern veiem que va fent passos en aquesta direcció, però en volem més. Les propostes fruit d'aquestes converses que hem mantingut les recollirem en forma d'al·legacions que estaran obertes, evidentment, a tothom. No volem ser excloents amb ningú, absolutament amb ningú. Tots els grups municipals esteu convidats a participar-hi i així ho donarem a conèixer. Nosaltres ens hem inspirat en 4 línies que creiem que són les línies que en aquests moments hauríem de prioritzar. En la primera línia de lluita contra la crisi, generació d'oportunitats i d'ocupació i d'ocupabilitat, hem introduït alguns aspectes que queden recollits i quedaran recollits en forma d'al·legacions. Per una banda, demanàvem més polítiques d'ocupació i queden recollides amb les demandes de subvencions que se'ns diu, que es confirmen, que és probable, que és molt segur que siguin concedides per un valor d'1.775.000 euros que especialment atenen a la gent jove. Però, a més, demanàvem ampliar serveis de formació i d'aprenentatge, com poden ser els projectes singulars o les cases d'oficis, i hem acordat una aportació de 50.000 euros en aquesta partida. També un pla de dinamització comercial de barris, augmentant les partides de promoció comercial orientades als barris, especialment els més afectats pel tren d'alta velocitat. I vam plantejar un projecte, el projecte Aixecar Persianes, en el sentit de revitalitzar zones amb baix dinamisme comercial per un import de 20.000 euros. En la segona línia d'enfortiment de la democràcia, implicació i participació als barris, aquest ha estat un punt de fàcil acord i de fàcil entesa, que ha estat el que ha liderat la mesa d'entitats de la nostra ciutat, que, com molt bé vostès saben, acull i aplega moltes associacions de veïns i altres entitats que es preocupen, diguéssim, per la cohesió social i pel dinamisme participatiu en els barris. Aquesta línia ha estat la de fer inversions en els barris de la nostra ciutat a través de promoure pressupostos participatius. També en aquest apartat incloem una partida de 100.000 euros per treballar tot aquell tema que vam aprovar també en una moció dels solars urbans, per tal de poder donar possibilitats a que molts solars abandonats en aquests moments i en desús puguin tenir una sortida social i activa, proactiva en els barris. Per una banda, hi ha tota la línia de dret a l'habitatge. Tenim una taula de coordinació pel dret a l'habitatge que està fent feina i li hem de donar
més atribucions. I en aquesta línia hem acordat estudiar i poder obrir l'oficina municipal de l'habitatge més hores, per una banda intentant ampliar la jornada del tècnic que hi treballa, però també a través de la col·laboració voluntària i col·laborativa de les entitats que estem en la taula de coordinació pel dret a l'habitatge, per tal que l'oficina sigui realment un punt de referència a la nostra ciutat, que sigui un punt únic i que totes les persones puguin adreçar-se per rebre el màxim d'informació i tenir les màximes facilitats. També en temes de salut alimentària comunitària hem aprovat un projecte que n'hi hem dit el projecte Carmanyola, que reuniria una mica els aspectes de que els infants puguin menjar dignament a les seves escoles i no amaguem el cap sota l'ala pensant que van a dinar a casa seva i no sabem què estan menjant, lligat també amb un projecte de fer restaurants del cor, sortia aquest nom l'altre dia en una reunió aquí amb altres entitats, que és un projecte que neix també de la mesa d'entitats per tal d'oferir alimentació i projectes relacionats amb l'alimentació per tota la ciutadania. Una altra qüestió de la que també n'estem molt contents és la de recuperar el pressupost municipal de cooperació. Aquí, si bé els càlculs actuals de l'equip de govern actual situen aquesta partida amb un 0,7%, sí que he de dir que la quantitat resultant és exactament la mateixa dels càlculs que fèiem en l'anterior govern, que ens corresponia un 1%. I per acabar, la línia de sostenibilitat i lluita contra el canvi climàtic, bé, l'Ajuntament, l'equip de govern ens portava en les seves inversions fer una estació de girocleta més a Santa Eugènia i hem complementat en fer un carril bici que enllaci aquesta estació amb el carril més proper per tal de donar també coherència en aquest projecte i que lligui amb aquest pla de mobilitat i de carrils bici, amb la xarxa de carrils bici de la nostra ciutat. Per concloure, encara resten alguns temes pendents, els continuarem treballant després d'avui si s'aproven inicialment aquests pressupostos. Hem defensat la coherència amb el procés de negociació amb les ordenances i pretenem així tancar un cicle econòmic. No és el nostre pressupost i no ens hem d'enganyar, si algú pensa que ho era, no és el nostre pressupost. Haguéssim fet un procediment similar amb les ordenances, nosaltres haguéssim votat que no en la primera proposta inicial en el sentit de que no és el nostre pressupost, però una vegada més creiem que després de la negociació sincera, transparent i generosa per totes les bandes, ens hem de proposar, evidentment, abstenir-nos, evidentment, per continuar aquesta participació de més entitats, de més persones, continuar, si podem, millorant aquest pressupost que avui podríem iniciar o podem aprovar inicialment.